Bon dia. Bon dia a tothom. Anem fent silenci, sabem que és final de curs, que voleu anar de vacances ja. Bon dia. Que ja és a la vella, després anem al pueblo amb els avis i jo em quedaré sol amb la meva dona a casa tranquil·lament sense els meus fills. Molt bé, bon dia a tothom. Si us esteu preguntant si vaig més despentinat que de costum, sí, vaig més despentinat que de costum, vaig tallar els cabells ahir, llavors ara em pesen menys i em queden així. Així tindré un gran record de mi quan ja no sigui director de l'escola. Dicho lo qual, ens hem aplegat aquí, germans, per fer una altra enèsima baixada del model d'aprenentatge i desenvolupament. Alguns encara us esteu preguntant què és, alguns ja no us ho esteu preguntant tant perquè heu desistit o perquè ja l'heu entès. La idea és, avui és ensenyar una part pràctica d'aquest model d'aprenentatge. Aquest model d'aprenentatge no és un protocol, un procediment, és més una ortografia, una gramàtica, perquè ens entenem tots, si em permeteu, aquí. Jo només tinc aquesta diapo, no patiu. La idea és, fa 20 anys que més o menys, tots els que estem aquí, des de dintre o des de fora, des de diferents llocs, diem que hem de canviar les coses, que hem de posar al centre no el procediment, no l'expedient, sinó el repte, la política pública d'impacte, el servei públic, que puguem traçar l'acompanyament que fem en els companys i que això tingui un resultat, però no ens hem acabat de posar. Llavors dèiem, ostres, tenim molts centres, molts departaments, moltes persones que ens gastem molts milions d'euros en fer formació i sembla que ens falta la manera de trobar-nos i de tenir aquest codi compartit. Aquesta manera de parlar compartit, ara parlàvem, barems, maneres de reconèixer els mèrits pels concursos de trasllat. Hi ha coses pràctiques i altres coses que són més estratègiques, de com orientem la formació, de com no ens trepitgem, de com no repliquem coses. El model d'aprenentatge ve a ser això, ve a ser passar d'aquesta part de l'esquerra, de què és un sistema, que és una cosa vertical, organitzada, jerarquitzada, que si no estàs en el sistema no existeixes, que dintre del sistema has de complir una norma explícita, tancada, que és una cosa que és excloent, si un departament fa una cosa no la pot fer una altra, les competències funcionen així, i ens hem adonat, insisteixo, els últims 20 anys, a mi m'agrada posar 20 anys els que m'heu sentit algun cop a parlar, perquè és el llibre blanc, tenim al voltant de 2002, 2005, 2006, dos congressos de funció pública catalana o de gestió pública catalana i un llibre blanc que ens diu ja està, fins aquí. No? Hem viscut ara 20 anys de renda amb inèrcia, però creiem que ja no va de formació, ja no va d'això, sinó que va de gestionar el talent, de que s'incorporin noves persones d'una manera diferent, bueno, les persones de sempre, però d'una manera diferent, de com els acompanyem a dintre, de com aquesta evolució no és quina necessitat tinc avui i et dono una formació demà, sinó on hauríem d'estar com a país, com a administració o com a persones, com a professionals, en 10 anys, llavors com tracem cap enrere una estratègia, però això ho diem que hem de fer-ho i no sabíem com posar-nos. El model d'aprenentatge, més enllà de la part pràctica, i la part que ve després de mi serà aquesta part pràctica, vol ser això, vol ser com els que estem en el sistema, que som els que estem aquí, interlocutem entre nosaltres, per tant fem poroses les diferents capes que ens separen i sobretot com interlocutem amb l'ecosistema. Passen moltes coses fora del CFG, de l'escola, de l'ISPC, del CFEA, del que feu als departaments, passen moltíssimes coses. La gent aprèn en els llocs de treball i no hi som. El model d'aprenentatge vol ser això, vol ser com fem poroses aquestes capes, com tenim una ortografia i una gramàtica que ens faci que ens entenguem junts però cadascú parla de la seva manera, però l'ortografia i la gramàtica és la mateixa. I sobretot com passem de fer formació, de programar formació a crear situacions d'aprenentatge. Això la gent quan parles així, alguns et miren malament, sobretot amb els nous plans d'estudi a primària i secundària, diuen què són situacions d'aprenentatge. Bueno, els que estem aquí jo crec que hem de fer un pas molt gros, de ser gestors de la formació a ser educadors. I això és molt gros, perquè durant molts anys no hem estat educadors o ho hem fet quan hem pogut, però se'ns menjava la gestió acadèmica. El model d'aprenentatge voldria ser una eina que ens ajudi a fer aquesta transició. Quan dic que nosaltres, vol dir nosaltres com a persones, cadascú sabrà on està, però sobretot com a institucions. És molt obvi, si voleu parlo pels de casa, que l'escola en els últims 110 anys ha fet molta més gestió acadèmica que no educació, que no fomentar l'aprenentatge i el desenvolupament. Això és un fet, no ha de coure ningú, o si voleu, ens ha de coure no haver-nos posat abans. El model vol ajudar-nos, una eina ajudar-nos, i ara si parlo de les persones físiques, a fer aquesta transició. Que tinguem un referent que ens digui, ostres, fent el mateix de sempre, si voleu, perquè aquí no hi ha grans canvis, al final els cursos s'han de fer també, i les comunitats de pràctica,
però com alineem les peces una mica diferent? Quan alguns companys em diuen, però la meva feina seguirà existint, l'any que ve, quan hi hagi concurs de trasllats, amortitzarem la, això i hauré d'anar a agricultura amb els pagesos a vacunar vaques, bueno, doncs tu igual sí, però la resta, ostres, probablement farem el mateix, una mica diferent, però sobretot intentem alinear-ho diferent. El model d'aprenentatge vol ser sobretot això, vol ser com des del nostre dia a dia, que pot ser millor, pitjor, enfocat diferent, però que molt probablement canviarà poc, però sí que la visió de conjunt i el que traiem els companys. De nou, aquesta idea de com aconseguim els sistemes de formació, convertir-los en ecosistemes de talent. Són paraules molt xules que queden molt maques en un PowerPoint i l'objectiu de la sessió d'avui és precisament treure-les al PowerPoint, que diguem, ah, doncs allò que ha dit el director amb els seus cabells, resulta que sí, que es pot baixar en el dia a dia. Jo li dono la paraula a la Sílvia. La Sílvia la coneixeu tots, però el que fa la Sílvia, el que fa la Pilar, el que fa l'Eli, el que fa la Lourdes i molta altra gent de vosaltres que ella enreda, és fer pivotar aquestes coses. A mi m'agrada explicar que de la mateixa manera que tenim uns companys que ens ajuden a contractar, a facturar, després a mirar si ens hem gastat els diners bé, a reorganitzar els processos, i són els companys d'administració de serveis, el que està fent l'àrea de model d'aprenentatge i desenvolupament amb molts de vosaltres és donar-vos suport en aquest canvi. Per tant, tenir diccionaris, que tots parlem el mateix idioma, que és real, ho sabeu, ajudar amb alguns altres companys a fer els models de competències, models de funcions, això no, no ho fa l'àrea. L'àrea ajuda, igual que la facturació ajuda a que passin coses, però no ho fa tot. Doncs la idea és aquesta, tenir un petit think tank que s'escapi del dia a dia, que s'escapi d'aquesta voràgine que ens atropella i que ens ajudi, per tant, que ens doni suport a tots els altres a fer aquest canvi. Per tant, ara li dono la paraula a ella, que és la que ens dona suport i que ens doni suport. Moltes gràcies per haver vingut aquí. Sílvia. Gràcies, Ismael. No cal que aplaudiu. L'objectiu de la sessió d'avui és, sobretot, que sortim d'aquí sentint-nos més germans que mai. Seguint amb el... No, és així, o sigui, el que estem provocant de fa anys, parlo, des de l'escola, jo no hi era, és un moviment de canvi, de transformació. Parlem del 2015 a 2016, els companys ja tenien ganes de moure coses i ho van començar a fer. I el model, no, que s'ha construït, el model d'aprenentatge i desenvolupament, és un artefacte, és un element conceptual, però que es vol baixar, no? Per tant, no queda en un calaix, sinó que l'estem implementant. Aleshores, la sessió d'avui bàsicament serà intentar posar en valor allò que ja estem fent de fa temps, conèixer-nos-ho entre nosaltres, perquè moltes vegades anem molt pillats en el dia a dia amb la gestió, amb tot el que comporta, no? Tirar endavant volumetries grans d'accions d'aprenentatge, gestionar econòmicament, gestionar dades, i a partir d'aquí, doncs sortir d'aquí amb ganes de potser començar a implementar alguna de les actuacions que ha fet algun dels nostres companys, o també altrament dir, ostres, doncs jo no vaig contestar aquella enquesta que em van enviar des de la MAC perquè no vaig tenir temps i per tant no vaig posar en valor això que estic fent i que per tant és important que els companys coneguin. Perquè en el fons és el que deia l'Ismael, el model d'aprenentatge és conceptual, és un model que ens fa rotar, que ens fa canviar, que ens fa alinear i ara parlarem una miqueta molt, molt succintament del model, però que en el fons lo rellevant del model és que es posi en pràctica i és una mica cap on avançarem avui, d'acord? El model d'aprenentatge, molt ràpidament, perquè sé que clar, en aquests moments és complex anivellar, com fem quan fem accions d'aprenentatge, anivellar el nivell de les persones que esteu aquí presents. Estem en un moment organitzatiu de traca, de supertraca. Gent que surt, que es jubila, gent que porta temps aguantando el fuerte i sobretot no, ha fet un esforç molt gran per estar avui a la sessió d'avui, perquè sap que té una pila de cursos per gestionar demà, i gent que acaba d'entrar en l'àmbit. Per tant, en aquesta presentació d'avui era inevitable que poguéssim treballar ni que sigui una petita part del model d'aprenentatge per fer un recordatori. El model d'aprenentatge, en el fons, el que pretén és, a la base conceptual, l'aprendibilitat, l'aprenentatge continu, és el leitmotiv del model d'aprenentatge i a partir d'aquí com des de l'escola, els responsables de formació, les persones que estem configurant un ecosistema, com deia l'Ismael, anem movent les peces perquè el professional, perquè en el fons nosaltres ens devem al professional, no?
que atén a la ciutadania i que per tant la ciutadania també està dintre del nostre focus d'interès perquè és la que rep l'atenció del professional, va treballant de manera diferent amb ingredients diferents que li proveïm des de les institucions de l'aprenentatge i el desenvolupament. Per tant, el model d'aprenentatge el que pretén és donar ingredients al professional que té unes necessitats diferents. Les necessitats actuals dels professionals no són les de fa 5 anys, ho sabem tots. Som els primers afectats, per tant hem d'empatitzar una mica amb això. Per tant, clar, ens allunyem una mica del que és la nostra activitat més tradicional, no? Tant en aprenentatge, desenvolupament com recerca, que no em vull oblidar, veig la Núria Guevara i sempre penso, Núria, clar, evidentment formem part d'un tot engranat. No? Tots aquests professionals, sabem que els professionals tenen unes necessitats diferents. Llavors, en aquests moments seria negligent per part de totes i tots seguint la roda de hàmster i a vegades hi som i no hi volem ser, hi som. No? Llavors, una mica el que intentarem en la sessió d'avui és que portem tots i tots a la motxilla algunes experiències que ens allunyen o ens fan parar una miqueta dintre d'aquesta roda i ens fan repensar la feina tal com la fem. Val? Per tant, esperem que aconseguim aquest objectiu amb la sessió d'avui. Aquesta diapositiva i l'anterior responen a una de les primeres actuacions que hem fet en el model d'aprenentatge. Una de les primeres crítiques que es va fer al model, i nosaltres som molt escoltadors de les crítiques, va ser que no s'entenia. I vam saber l'Elispeta de riure, ho vam saber llegir, i aleshores doncs, vam crear un espai web propi amb una infografia bastant senzilla, és aquesta, d'acord? Llavors us convido a que pugueu entrar en l'espai web que ha anat creixent. És un espai web que encara cal repensar-se, està en beta continu, d'acord? Però us convido a que hi pugueu entrar, després tindreu la presentació amb els enllaços. I com va començar la pel·lícula més pròpiament del que és, va, tenim un model, no volem que quedi en un calaix, ens encanta, ens el creiem, hi ha persones que fa molt de temps que l'implementem, per tant que ens venen a explicar aquests, no? Però ei, sentem-nos tots, no? I el que vam fer el setembre i l'octubre de l'any passat, gràcies a la Laia i al seu equip que està aquí present i estem molt agraïts que estiguis aquí, Laia, doncs vam impulsar un repte de cocreació. I això va fer explotar alguns cervells. Persones que estàvem allà assegudes juntes de feia temps que no ens havíem assentat i que d'alguna manera ens posàvem a pensar què ens han dit que hem de pensar, perquè encara no se coneixia prou bé el model d'aprenentatge i desenvolupament. No? I una mica el que vam fer prop de 100 persones és començar a pensar en actuacions que podíem dur a terme plegats. Algunes de les quals ja les havíem pensat molts de nosaltres, no? En els nostres despatxos, de manera independent. I aleshores allà el que vam fer va ser elaborar 12 prototips de futurs projectes, alguns dels quals ja s'han començat a posar en marxa, i això és el que volem avui parlar amb vosaltres, i alguns altres es posaran en marxa properament, que és també el que volem al llarg de la sessió d'avui. Em podeu interrompre, podeu parar, podem parlar, d'acord, com vulgueu. Si ho necessitéssiu, ens ho dieu, estarem pendents. Aleshores, aquesta foto té una potència màxima perquè aquesta foto denota que ens estem movent cap a algo diferent. Ja no estem a l'escola, els responsables de formació i altres institucions dedicades a l'aprenentatge, al desenvolupament, a la gestió del coneixement, a la recerca, sinó que comencem ja a pensar que potser hem de pensar les coses junts. I això ja provoca un efecte també en la manera de relacionar-nos, no? Amb alguns dels eixos que estan dintre del model d'aprenentatge i que són molt significatius. Perquè aquesta nova manera de relacionar-nos també ens porta a pensar les coses més en clau holística i a pensar, per exemple, si l'activitat que estic fent jo, si l'està fent un altre company, potser podem aprendre a fer les coses diferent. I, per exemple, miro aquí companys que han après durant aquest any a fer coses diferent o potser les feien però jo no ho vivia, jo sóc docent, sóc formadora interna de l'escola i en el curs d'entrevista, per exemple, et miro, no? Doncs, hem aconseguit buscar la manera de que entre institucions, entre departaments, ens cedim places amb molta més facilitat, perquè sabem que és una formació que provoca un impacte, no? I això, malgrat us genera un esforç en el dia a dia, doncs, perquè és una feina més gran de gestió, no? Però t'estic mirant perquè sé que ho fas aquest esforç. Altres companys que estan aquí que també van fent doncs, aquest esforç d'anar-nos veient com a ecosistema. I aquesta part és, penso, una de les més potents del que hem començat a moure. Per tant, el repte de cocreació comportava aquest nou llenguatge. Sí? Passo ràpid. Però després del repte de cocreació, ostres, vaig parar compte i amb l'equip ho vàrem parlar,
que en el fons estàvem explicant el què, començàvem a explicar el com però no el qui. I el que més us preocupava a vosaltres era el qui. Com m'afectarà, què hauré de canviar, quines coses m'estàs demanant diferent. Era una de les crítiques més grans que la Eli i jo, que en aquells moments i després ja s'havia incorporat la Lourdes a l'equip i en parlàvem, o Ismael, hem d'aprendre a escoltar què ens volen dir, no? I el que ens volíeu dir és no sabem com haurem de fer canviar o derrotar la nostra manera de treballar. No? Canviarà tant, no? Serà tant de cop com esteu aquests flipats explicant-nos aquí què passa. No? I una mica tot això és el que s'estava movent en aquell moment. I intentant mirar el model d'aprenentatge des d'una altra perspectiva, vam dir, home, doncs sí, efectivament, el model d'aprenentatge fa canviar coses en els professionals que ens dediquem a l'aprenentatge, en els professionals que veuen el model des de la perspectiva de professional que treballa a l'administració i que per tant veu que l'escola se li adreça de manera diferent, que li està oferint productes diferents, que els responsables de formació que estaven acostumats a donar unes formacions com molt estàndard, ara les estan girant i estan donant altres de diferents. Per tant, hi havia aquesta perspectiva de mirem-nos com miren el model d'aprenentatge d'altres professionals. També la ciutadania, perquè des de l'aprenentatge no l'escoltem prou, sota el meu punt de vista, la ciutadania. En les enquestes no apareix com afecta o no fem mètriques de com afecta com preparem un professional en el tracte al ciutadà. És a dir, si el ciutadà l'escoltéssim, podríem veure quines deteccions de necessitats tenen els nostres professionals a canviar, no? Quins comportaments han d'anar girant. I després també aprendre a veure que el servei públic, com aquí, també ha de poder ser analitzat. És a dir, has de poder veure que tot allò que fas reverteix en una qualitat de servei públic i ens provoca interrogants com, per exemple, el que estic fent és malbaratar diner públic. Si tots estem fent cursos sobre temes de gènere, podríem fer-ne un d'únic més transversal per tota la Generalitat. Les dades les podríem explotar de manera diferent, preguntes d'aquest tipus. I per tant, els professionals ens fèiem i ens fem preguntes d'aquest tipus. No? Doncs això, no? Què ha canviat en el meu entorn, com puc estar al dia, com puc aconseguir, no?, mantenir aquesta qualitat de servei, com puc actualitzar-me. I aquestes preguntes ens les fem. Els que estem aquí, això és com una nina russa, no? Els que estem aquí dedicats a l'àmbit de l'aprenentatge i el desenvolupament, però no ens podem oblidar que també se les estan fent els professionals als quals adrecem la formació. Per tant, s'està provocant un canvi bastant substanciós. Sí? I clar, aquí, jo us ho he dit abans, em sap greu, però hem de tocar alguns punts del model d'aprenentatge, però ja parlant de què és el que hem començat a rotar. Recordeu que el model d'aprenentatge té a nivell d'arquitectura, d'acord, una sèrie d'elements que cal que anem movent. Val? Què té dintre l'arquitectura? Sobretot, si vull dissenyar les activitats d'aprenentatge anant més a diana, anant més a provocar canvis en el comportament dels funcionaris, el que necessito és tenir identificats els mapes de coneixement, els marcs competencials i els perfils competencials. I aleshores aquí ja comencem ara a fer retiment de comptes i explicar-vos què és el que hem estat avançant a l'escola en relació al model i a les diferents fases. I per exemple, en relació a l'arquitectura, doncs, des de l'escola i sobretot des de la Subdirecció General de Recerca, Innovació i Desenvolupament, doncs, s'ha elaborat una guia que permet que es puguin identificar a través de marcs competencials doncs el que serien els àmbits de coneixement de la Generalitat. I aquí el que hi hauria, per exemple, ja fet, és l'àmbit econòmic i financer. Sí? Per tant, passem d'un passat que ja ens queda bastant llunyà en el que es començaven a identificar els llocs de treball de la Generalitat per àmbits de coneixement, en el seu cas es deien àmbits funcionals, ara intentar, en la mesura del possible, doncs, avançar cap a una elaboració per marcs competencials. Què és el que ens permet això? El que ens permet això, en el fons, és dissenyar les activitats d'aprenentatge més orientades a un àmbit, amb unes funcions, amb una missió, amb uns perfils específics i, per tant, d'alguna manera, anar més a diana amb les formacions que fem. Precisament és el que predica el model d'aprenentatge. El model el que vol és provocar canvis en els comportaments, per tant,
he de tenir identificades les funcions, els comportaments que s'hi apleguen amb les competències professionals i els perfils específics per anar allà activant les actuacions d'aprenentatge, desenvolupament o recerca que realment toquen les tecles que han de tocar. Tornant als elements de l'arquitectura del model, el que també hem fet en relació a aquesta aplicació d'aquesta guia, de fet aquesta guia s'ha testejat i us ho explicaria molt millor l'Ali, l'Aranxa que està aquí, no?, i tot l'equip, s'ha testejat a través de l'àmbit econòmic financer, un pilot que ha durat força temps però que ha permès doncs, elaborar un àmbit molt específic i que permet, per tant, a partir d'aquí començar a articular la formació d'una manera més endreçada. Sí? Tot això tindreu els enllaços en la presentació, crec que molts de vosaltres ja esteu al cas de totes aquestes actuacions, però per si no ho esteu, doncs hi podreu entrar i us podreu descarregar la guia i fins i tot un Excel fantàstic i meravellós que està a la pàgina 30 o 31, ara no recordo, que endreça les competències professionals i que per mi allò és un petit tresor que està allà una mica amagat, no? Perquè el que permet és d'alguna manera anar fent com aquesta nina russa que deia d'anar endreçant mica en mica tot el que són les competències professionals de l'àmbit. I també el que estem fent a nivell d'arquitectura és dir, doncs, home, doncs, amb la Subdirecció General de Participació o amb el Pla de Capacitació Digital, que són entitats que ens han vingut a buscar, doncs, començar a pensar en clau competències professionals i perfils. I, per exemple, la Subdirecció General de Participació ha dit doncs, mira, jo tinc ganes de posar en pràctica la guia i ho està començant a fer, és a dir, s'està autoavaluant en clau de competències professionals, està arribant a unes conclusions força potents, penso, sota el punt de vista de l'equip i també Josep Maria, que l'altre dia vam poder estar amb les companyes i vam poder veure no?, que estan fent un esforç d'intentar alinear-se amb el model d'aprenentatge. Aquí tampoc ho he posat, però la Vanessa, per on està la Vanessa? Ah, Vanessa, vosaltres també, que a més ja no us dieu CFEA, us dieu CADA, no?, ara heu canviat de nom, oi? Centre d'Aprenentatge i Desenvolupament Agroambiental. Ja hem fet un canvi de nom i el canvi de nom no només és un canvi de nom, és un canvi de nom i també de començar aquí en l'arquitectura a treballar temes com funcions. No? I aquí, per exemple, ja heu començat a dir, doncs mira, jo quan trec una DLT nova, ja la trec amb unes funcions en clau model d'aprenentatge. I això també forma part de l'arquitectura, d'acord? Us aniré posant tants exemples com em demaneu, perquè em vull allunyar de lo teòric i vull que sortiu d'aquí amb el cap bastant explotadet, és a dir, de dir, uah, que tot això hem fet, doncs sí, i ara toqueu les tecles que cadascú de vosaltres pugueu o vulgueu. I també el que hem començat a fer és algo que, sota el meu punt de vista, en aquests moments està en el curt termini com a més modest, però és un full de ruta clar cap a la gestió del coneixement intern i aquests espais que hem dit que voldrien construir de recursos, etc. Que és el repositori de l'escola. El repositori de l'escola que ens permet és per primer cop endreçar la informació, la documentació no administrativa, tot el que és la producció de coneixement, que és molta, de l'Escola d'Administració Pública en clau repositori. I aquí la Núria Guevara, gràcies Núria, en el seu dia va impulsar i va creure en el repositori. El repositori ha costat molt d'implementar i la Núria amb el seu equip han anat a muerte, però de veritat, amb la Cristina Marí perseguint el CSUC, Cristina, i ara molt alineats com a equip motor per d'alguna manera dir no, nosaltres creiem en el coneixement i si volem avançar un model d'aprenentatge en el que venc la moto de que hi haurà recursos, home, els recursos els he de tenir endreçats i els he de conèixer. I el repositori el que ens està permetent és endreçar i conèixer els petits tresors que tenim. Dóna feina endreçar, sí, clar, que li diguin a la Marie Kondo, no? Dóna molta feina endreçar, clar. Però quan endreces prens consciència del valor del que tens allà dintre i de com no ho estàs sabent explicar bé. Fa uns dies, de fet el 10 de juny estava aquí l'Enric Herranz i diu, ostres, és que la Diputació de Barcelona, jo és que se'm queia la... Tenim 700 recursos d'aprenentatge i ben ordenats. Ismael, jo no sé quants en tenim a l'escola, però segur que en tenim també moltíssims. El problema és que no els teníem ben endreçats. I és cap on estem avançant una mica. És cap a intentar, com a mínim en aquests moments, que qui ens busqui ens trobi,
que nosaltres ens trobem a nosaltres mateixos, que a vegades no ens assabentem de les novetats del nostre àmbit d'actuació, i que a partir d'aquí, escolta'm, el professional que ara en aquests moments necessita un altre format, que ara reflexionarem, un altre format d'aprenentatge, un altre acompanyament que ens l'està demanant, que ens l'estan demanant les noves generacions, després la Bea ho reflexionarà també en la seva presentació, no? A la taula rodona, que d'alguna manera ho sàpiga trobar al nostre espai. I per això, doncs, amb la Clara, amb la Merche, doncs, ens anem alineant amb el repositori per, no, plegats, anar provocant aquest moviment de transformació també del web, que aquesta part està costant molt perquè evidentment és rotar moltes coses, com deia abans l'Ismael, no? Tot això forma part de l'arquitectura del model, sí? I són exemples pràctics del que estem avançant. En quant als principis rectors, només tindré, perquè ja els hem treballat altres vegades i ho podreu veure al web, però sí que hem descobert que rellegint, repensant el model, hi ha, doncs, dos principis rectors que caldria afegir. Un seria l'avaluació, és a dir, aquest punt que sempre critico, i ho faig amb autocrítica, no vull ficar aquí. Aquest punt de quan portes molts anys en l'àmbit de l'aprenentatge, hi ha un punt d'autocondescendència, no? Sincerament, d'una enquesta de 4 sobre 4, ostres, és molt guai. Ja està, no? I aquí hi ha un punt de pensar l'avaluació des d'una altra perspectiva, des d'una perspectiva d'impacte, de com aquella actuació realment, doncs, es transfereix, si realment provoca impacte. Allò que fa tants anys, que a més la nostra estimada Sílvia Alonso ja el 2009 penso que va fer una guia en la que parlava de la transparència, de l'impacte, i ostres, han passat molts anys, no? I sempre una mica estem en aquell punt en el que, doncs, aquí avui veurem, no, que hi ha exemples, per exemple, en el pla de capacitació digital, com estem treballant molt coordinadament amb la Direcció General d'Administració Digital, doncs ja de cares al 25 i estan plantejant una enquesta molt modesta, però ja estem avançant cap a aquesta. I si et pregunto al cap de 3 mesos què has fet amb aquella formació, d'aquella eina que en principi em va semblar que t'ho vas passar molt bé, que va anar molt bé, que vas sortir de la formació molt satisfet, però realment ho has pogut implementar i allà començar, no, a adoptar aquest rol més de canvi i d'orientació a l'impacte. Sí? Per tant, hi hauria la part d'avaluació, la part de metaavaluació del pla, per això estem aquí, perquè el que volem és fer retiment de comptes i explicar-vos, doncs, que hi haurà moltes actuacions, que moltes estan engegades, però que el que és més important aquí és adonar-nos que estem fent el camí al caminar, no? Però hem de poder-lo avaluar. I una mica, doncs, aquí hi ha una autoimposició de dir no, no, és que hem de poder-nos avaluar. I en clau sostenibilitat, en clau reutilització, en clau de, doncs, quan amb l'Eli, amb la Pilar, amb la Lourdes, no? Que tenim l'oportunitat de sempre agafar, veure el nostre entorn, agafar d'allà les experiències que pensem que poden ser reutilitzades i a partir d'aquí començar a modelar, doncs veiem petits tresors, coses que hi ha gent que no sap que existeixen, altres que pressuposaven que existeixen i no existeixen, no? I una mica intentem orientar-nos a construir aquestes petites peces que ajudaran una mica a provocar, doncs, aquest canvi. Però això ho fem nosaltres a l'àrea, però ho estem fent les diferents àrees de l'escola, perquè una mica estem totes juntes en aquest procés de transformació. Això ho teniu. Molt bé, i aquí està el pla d'actuació de la implementació del model d'aprenentatge. Com vull que hi hagi, perquè penso que és molt important que hi hagi més preguntes que discurs, d'acord? Passaré una mica per alt perquè el que és la part més conceptual i posaré la lupa en els exemples. Exemples que seguirem veient al llarg del matí, però que sí que penso que seria molt interessant que aquest matí, ara, quan jo acabi de fer l'espits, no, ens provoquin una conversa, ens facin posant a l'ordre prioritats potser coses que no tenim, que esperem que d'alguna manera ens dibuixin un full de ruta gràcies a aquesta conversa que hem de fer plegats. El pla té 6 eixos d'actuació. Tindria l'eix de transformació i gestió del canvi, que bàsicament es refereix a les persones, com hem de canviar les persones d'aquest sistema, tant les persones que ens dediquem a l'àmbit de l'aprenentatge, el desenvolupament, la recerca, com els docents, els dinamitzadors d'aula virtual, els dinamitzadors de comunitat de pràctica, després ho veurem, com podem anar rotant el nostre rol i per tant anar-nos alineant amb aquest nou model. El model, l'eix de governança, l'eix de governança faria més referència a com, i el que deies tu, Ismael, abans,
a com d'alguna manera hem d'endreçar-nos en quant a la certificació, l'acreditació, els barems, el llenguatge comú, d'acord? I com d'alguna manera això ens permet estar en un tot que es reflexiona, es repensa i sempre va amb un llenguatge compartit i comú. Ara ho veurem. La part de gestió del coneixement és una de les parts, sota el meu punt de vista, més cabdals i que hem d'aprendre a fer girar, en el sentit de que ens ha d'ajudar a adonar-nos que si fem una bona gestió del coneixement aprendrem a reutilitzar, a tornar més sostenible l'ecosistema, a invertir les energies en el que realment ens ha d'ocupar en aquests moments. Els instruments i les eines. Aquí som totes i tots molt conscients com dels grans instruments que tenim, que és aula, no ens dona resposta, però n'hi ha molts altres que sí. El d'aula l'hem intentat girar i seguirem intentant-lo girar, però hi ha molts altres que sí, tenim moltes eines tecnopedagògiques que alguns de nosaltres ni coneixem, ara veureu els projectes que estem movent en aquest sentit. La comunicació entre nosaltres, l'aprendre a parlar-nos de manera diferent, amb contextos diferents, d'alguna manera com a ecosistema, ja estem fent un canvi en aquest sentit, i l'avaluació que comentàvem. Passaré ràpid perquè el que deia, vull anar a la part d'exemples. En la transformació i gestió del canvi, què és el que hem fet? Doncs mireu, el que hem començat a fer, gràcies a la coordinació amb la Meritxell Massó i l'equip, és dir, de les formacions internes que podríem estar fent, comencem a endreçar-les de manera que es vagi confegint un pla de desenvolupament. Això ho estem fent dintre de l'escola. Quan allà hi ha actuacions que pensem que poden traspassar en el que seria doncs, la nostra institució, doncs les començarem a posar en comú amb vosaltres. Us poso l'exemple. En el pla d'aprenentatge i desenvolupament, com sabem que venen concursos de trasllats, que hi ha un escenari de risc bastant gran en el sentit de que hi ha molts professionals que potser ara hi sou i d'aquí un temps no hi sereu i després hi tornareu a ser, perquè jo sempre crec que les persones que ens agrada aquest àmbit acabem tornant a ser. No? Doncs, què necessita un professional que entra al sistema? I amb la Meritxell i amb la Imma Gil, que no sé si està per aquí, penso que no va poder venir, doncs hem començat a pensar doncs hi ha d'haver una sèrie de primeres actuacions d'acompanyament, un acompanyament diferent als professionals de l'escola. Ho vam començar a fer amb els becaris, amb les persones adjudicatàries de beca, algunes de les quals esteu aquí. I intentarem, en la mesura del possible, anar fent com aquesta part d'acollida cada cop més consolidada i per tant puguem aplicar als companys que s'aniran incorporant en els propers temps. A partir d'aquí ens vam adonar doncs, que hi haurien com una sèrie de píndoles que caldria tenir disponibles pel professional. Per exemple, un taller de disseny instruccional en clau model d'aprenentatge, ja l'hem fet i per tant doncs, el podem activar en qualsevol altre moment. Un taller de disseny instruccional aplicat a eines com Easy, no? Aquesta activitat la vau impulsar sobretot des de la subdirecció Arantxa, des de la subdirecció amb l'Ali, la Tània i tu. I aquesta actuació ha estat molt ben valorada perquè realment et porta a aprendre a treballar un instrument i a posar-lo en pràctica amb actuacions concretes. Laura, moltes de vosaltres vau estar en aquesta formació. No? I a partir d'aquí, ara per exemple, en aquest pla d'aprenentatge i desenvolupament vam prendre consciència, coordinant-se sempre amb la Cristina Maria i Eli, que vam veure que realment era un moment en el que calia fer petites píndoles d'aula, perquè malgrat és aula, continuarà sent durant un temps aula i per tant l'haurem d'anar utilitzant. No? I per tant, qualsevol professional que s'incorpora en l'àmbit necessita, igual que les noves generacions, doncs necessiten formats curts, reduïts, de videotutorials. I aquí estem. I també el que hem fet és acompanyar el servei del Xavier Torreguitart d'administració local en el que és un espai de suport per al docent que ja hem tancat i que es presentarà segurament al setembre. I aquest espai de suport per al docent de l'escola el que pretén és acompanyar el docent tant en la part de gestió administrativa com en la part més de desenvolupament d'eines pedagògiques i de desenvolupament d'activitats formatives en clau model d'aprenentatge i noves formes d'aprenentatge. És un espai al Moodle, ja us el presentaran al setembre, que per nosaltres és la llavor que permet acompanyar diferent els docents de l'escola. De moment s'implementarà en l'àmbit d'administració local, però és la llavor que, juntament amb aquesta actuació que durem a terme a partir del setembre, que és
definir el perfil de competències dels docents, dels formadors interns, dels formadors ocasionals, que se'n deien, dels dinamitzadors d'aula virtual, dels dinamitzadors de comunitat, en molt poc temps definirem les competències d'aquests professionals que treballen amb i per nosaltres, no? I que d'alguna manera un docent que arriba a l'escola sabrà que se'l selecciona en base a unes competències que estan incloses dintre d'una convocatòria. Aquestes competències s'avaluen, aquestes competències s'acompanyen perquè es puguin desenvolupar amb un pla de desenvolupament, aquestes competències es posen en valor en un espai docent que té el formador quan entra a l'escola i per tant d'alguna manera vol participar amb nosaltres d'activitats d'aprenentatge. Tot això ho dic en clau escola, però evidentment anirem pensant sempre en com ho anem obrint a la resta d'ecosistema. I després també, algo que per nosaltres té molt, molt de valor i que hem anat parlant en diferents reunions, sobretot amb els responsables de formació, que és el poder-nos veure com a àmbit d'aprenentatge, o sigui, àmbit competencial propi, per tant, començar allà a veure quines competències hem de tenir, quines funcions hem d'aprendre a desenvolupar. I aquí, per exemple, no? Doncs gràcies al repte que em va representar, la pregunta que em va fer la Vanessa i la Maria, no? De volem fer una nova DLT, vaig anar a mirar el document del model d'aprenentatge, vam donar-li un meneo a les funcions i això va provocar que es creés una DLT ja alineada, no? Amb aquestes noves exigències que ens està donant o aquestes noves funcions que ens està portant el model d'aprenentatge. I per tant, aquí el que farem al setembre és obrir aquests dos equips de treball, un per a treballar sobretot les competències dels docents, l'altre per a treballar les nostres competències. Evidentment que us interpel·larem, us preguntarem perquè pugueu participar també doncs, en aquest grup de treball. Avanço ràpid. El que també hem fet en clau governança, com us comentava abans, és primer hem de parlar amb un llenguatge comú. I el que hem fet és recollir tots els glosaris, aquesta feina sobretot l'hem fet amb la Lourdes molt intensament, tots els glosaris que tenim a l'escola dispersos, en guies, publicats al web, i a partir d'aquí també veure les necessitats de nous termes que requereix el model d'aprenentatge i de cap on estem anant. Hem aplegat 197 termes amb el TERCAT, la majoria dels quals estan al TERCAT, i a partir d'aquí això serà la llavor, això ho publicarem segurament al setembre, ho deixarem tancat abans de marxa de vacances, serà la llavor a partir de la qual d'aquests 197 termes, doncs hem tornat bojos, en seleccionarem, són una trentena, d'acord? Sobre aquests 30 ens posarem d'acord a quan tu i jo li dic curs, de quantes hores estic parlant, com el certifico, com l'acredito, com el remunero, això està recollit en els barems, no està recollit en els barems, com cap on em porta la normativa sectorial d'alguna manera a regular aquell curs, val? Per a qui el puc destinar aquest curs en funció dels fons, etc, etc. I això és el que ens ha de permetre tenir un llençol molt gran però molt ordenat, i en parlàvem abans amb el Dani, no Dani, de què puc certificar i com s'alinea això amb el que són concursos de mèrits, temes de funció pública, processos de selecció, tota aquesta part queda com més endreçada. És molt important per tots nosaltres en aquests moments tenir això endreçat. Les velocitats de les situacions no han acompanyat, però sí que com a mínim, com a institució, el que volem és que, sobretot, si el model d'aprenentatge parla de talent i parla de reconeixement del talent, que totes aquestes actuacions es puguin recollir en aquest llençol de manera que s'acrediti això en el curs de macramé que ha donat als sindicats, perdoneu que sigui tan irreverent però ho vull ser, i que en aquest sentit han tingut la sort de posar en la capseta que tocava de l'espai d'Atri. No? I fins aquí puc llegir. Aleshores, clar, què passa aquí? Doncs que és molt important, que, i aquesta és una variable molt crítica, és molt important que en aquests moments puguem començar a endreçar aquesta part. La podem endreçar si tenim un llenguatge comú de partida. I aquí el TERCAT, agrair-li molt sincerament la feina que han fet gràcies a la Montse Serra, que em penso que no ha pogut venir avui, no? Però que va ser la persona que juntament amb la Núria Guevara ens va dir i si agafem força i ho fem bé des del principi, i gràcies a això doncs estem ara en aquests moments a punt de presentar aquesta llavor del que serà després aquesta centraleta.
I bé, també el que estem fent és intentar, a nivell pilot, i no ho fem amb altaveu i no ho posem al web ni a la intranet perquè si no moriríem d'èxit i no podríem assumir el repte, que és acompanyar a subdireccions com per exemple la de participació que ens ha dit i si ens acompanyeu a fer una detecció de necessitats de cares al 25 de manera diferent, pensant-nos diferent perquè ens sentim que estem com ja molt evolucionats, volem implementar noves palanques de canvi, volem implementar comunitats de pràctica, volem participar del mercat de reptes, tenim ganes d'anar més enllà, ens ajudeu i ho hem fet. I també ho farem amb el pla de capacitació. I properament a l'octubre, o depèn del moment polític en el que estiguem, no? I per això poso aquí el tema de l'anàlisi d'oportunitat, doncs activarem sobretot aquest equip en el qual posarem en valor el coneixement expert que hi ha en aquesta sala i en les persones que no han pogut venir en aquesta sala. D'acord? Abans. Aquesta actuació és bastant ràpida d'explicar i bàsicament és, ja ho hem anat parlant, el tema del repositori que ens està donant aquest escenari d'oportunitat, el tema del web, de com l'haurem de repensar i com haurem d'intentar que d'alguna manera els recursos es trobin, els recursos d'aprenentatge es trobin amb molta més facilitat. Segurament aquí necessitarem aplicacions tecnològiques addicionals que ja s'estan començant a explorar. Costa, sincerament, Cristina, costa molt tota aquesta part, no? Però s'està intentant, la Lali també ho està fent, el Lluís també ho està fent, perquè d'alguna manera, no? Doncs puguem anar endreçant de manera diferent la informació perquè es trobi millor. En aquesta part estem generant un canvi en la manera de relacionar-nos entre nosaltres i tenim moltes ganes d'anar-lo consolidant. La May Pararols, que sabeu que s'ha incorporat com a nova subdirectora, doncs ja està alineant-se, no? No, amb aquest canvi de passar a un ecosistema i per tant de buscar canals de comunicació que ens ajudin a tenir més informació de tots plegats. I també doncs, aquí intentar fer mapes de persones expertes en el nostre propi àmbit. És molt important això, perquè per exemple a nivell d'escola, com diem amb la Eli moltes vegades, no? Cada cop que actives un tema te n'adones que hi ha dos o tres experts que no sempre entre nosaltres ens coneixem, no? I que sempre pensem que de Moodle només en sap una persona a l'escola i resulta que no, i de fer videotutorials i tampoc, no? I una mica estem avançant cap aquí. Després, com a eines i instruments, passaré molt ràpid, destaco aquí tres coses. Hem estat intentant, i aquí l'Eli ha fet un esforç molt gran amb la Cristina Marí, endreçar les eines que estem utilitzant a l'escola, les eines tecnopedagògiques, i ens hem adonat que moltes estaven infrautilitzades i altres estaven utilitzades però no ben governades. I el que hem fet és intentar, oi Cristina i Eli, intentar d'alguna manera, i és l'equip del dia que vam presentar la setmana passada, ordenar-les, tenir clar quines tenim, analitzar a partir d'aquí si les usem o no les usem i posar en coneixement de la resta de companys com les estem aplicant i amb quins formats, etc. D'alguna manera es van generant vasos comunicants i es fa gestió del coneixement intern a través dels instruments. Un cop fet això, que ja s'ha fet, no? Ara el que farem, la propera publicació, serà la de videotutorials, però com molts dels escenaris de contractació, de buscar empreses, de no sé què, ens porten a que moltes de les accions que volem fer se'ns anirien ja al 25, doncs ens hem adonat que moltes vegades, si ens fem les coses nosaltres mateixos, acabem abans, el do it yourself que diem amb l'Eli. No? Aleshores ens hem adonat que molts de nosaltres ja sabíem fer videotutorials. Hem posat en comú tot aquest coneixement i en breu sortirà doncs, una informació que us ajudarà a tots els que tingueu la necessitat d'elaborar videotutorials, saber com fer-ho. Això també ho farem amb infografies interactives perquè pugueu aprendre a utilitzar els que no ho sapigueu Canva i pugueu posar en valor això i també amb els podcasts, d'acord? Però això properament. I després aquí també el que hem fet, que aquí sí que ha estat una feina molt intensa de l'àrea, aquesta sí que ha estat molt, molt intensa de l'àrea, és valorar amb l'Ismael quan jo vaig arribar que les comunitats de pràctica a l'escola s'havien d'impulsar, oi Ismael? A testejar-ho a través d'una comunitat de pràctica, que és la d'assetjament psicològic laboral, contrastar-ho amb la dels delegats de protecció de dades, que avui el Guillem ve també explicant-nos una mica, i d'alguna manera a partir d'aquí anar preguntant també amb persones que teníem més properes però altres que començarem a organitzar-nos properament,
a quins són els instruments que pot necessitar un professional que vol impulsar una comunitat de pràctica. No ens inventem tots la roda cada cop que impulsem una comunitat i hem creat un kit d'instruments de però molt pràctics, eh? De, si vols impulsar una comunitat necessitaràs tota aquesta maleteta d'Excel, de guia, de plantilles, de Moodle, no? D'un escorm de Moodle que ja et dono preparat. I d'altra banda també, si vols impulsar una comunitat de pràctica, tindràs un canvi de rol, a què et representarà, quin és el model cap al que volem avançar i d'alguna manera doncs tenir també clar com acreditaré aquella participació en la comunitat, com certificaré la docència o la dinamització de, i com certificaré també doncs, l'autoria de l'elaboració de materials i la propietat intel·lectual. Tota aquesta part està en aquests moments molt avançada, però no es presentarà, mai ho faríem així, sense parlar abans amb el mapa d'actors de la gestió del coneixement que tenim fet des de l'àrea i que d'alguna manera posarem en coneixement d'altres companys que porten molts anys en la gestió del coneixement, com avui el Dani i com altres companys com el Jesús Martínez, etc. Altres que esteu aquí que també porteu anys picant pedra en la gestió del coneixement, perquè d'alguna manera allà també es vagi generant un moviment de canvi i allò es presentarà ben validat amb aquesta comunitat que volem activar. D'acord? Molt bé, avanço. Això ja ho hem parlat, sobretot aquí el que hi hauria és intentar cada cop anar planant més el model d'aprenentatge i per tant d'alguna doncs, manera fer infografies, a elaborar casos d'ús, properament també els penjarem, els tenim elaborats, i d'alguna manera doncs, anar veient cada cop més clara la implementació. I per acabar, l'avaluació del model d'aprenentatge que ja he explicat abans i que d'alguna manera aquest pla d'actuació ja és una primera avaluació intermitja de què és el que hem estat fent i què és el que no. Evidentment aquest pla el presentarem en un format més formal, no com la presentació que acabo de fer, però sí que d'alguna manera es veuran doncs, que els eixos tenen uns objectius operatius i aquestes unes actuacions i aquestes ja estan fetes, però no us ho volia presentar així perquè m'hauríeu matat. D'acord? Aleshores, jo crec que ara és el moment de poder conversar, de poder d'alguna manera doncs adonant-nos, al llarg del matí ens adonarem que totes i tots estem activant les 9 palanques del MAT. El que penso que és molt important de la jornada d'avui és que aprenguem a veure què estan fent els companys, què estem fent entre nosaltres, ens passem telèfons o ens fem contactes i a partir d'aquí sortim amb ganes de poder activar tota aquesta part. Sí? Per tant, jo ara sí que us diria que si voleu establir aquesta conversa de tot el que he explicat, què és el que us genera més interès, què és el que us ha vingut de nou, què és el que dieu, ostres, doncs jo això no ho acabo de veure, poseu la prioritat en això. Si voleu en aquests moments i abans d'anar a fer el cafè, sisplau, us agrairé que es pugui produir la conversa, malgrat sé que tots a aquesta hora necessitem cafeïna, però us escoltem, d'acord? Molt bé. Aneu alçant la mà si voleu i l'acompanya. No em puc creure. Vinga. La Bea vol comentar. Hi ha dos projectes que m'han agradat moltíssim que no afecta directament la meva feina, però no, està pensada que clar, ja... Espera, mira. Dos aspectes, dos treballs... Ara. Dos projectes que esteu treballant, que els he trobat superinteressants i que dona moltíssim. Té un recorregut molt, molt gran. El que feu amb la Vanessa, el tema del CAVA, de treballar per a, i després implementar el model també amb els òrgans estratègics a treballar molt més, o sigui, ja passar de la gestió el que seria treballar molt més l'aspecte pedagògic de tota la formació estratègica. I això crec que té un recorregut tremendo. I el tema competencial, les DLTs, és interessantíssim.
Mireu, de fet, a vegades són accions molt modestes, però que ja van provocant un canvi. Deia la Bea, perquè potser alguns no l'heu escoltat, no? El tema d'incorporar en les DLTs o d'alguna manera anar definint com les nostres funcions i anar-nos com identificant com a professionals que no ens dediquem a l'àmbit econòmic, sinó que tenim un àmbit específic, no? Això, Vanessa, va ser gràcies a que teníeu la necessitat, Vanessa i Maria, teníeu la necessitat de seleccionar un lloc nou, molt estratègic i que d'alguna manera en aquell moment doncs, les funcions que hi havia en el model d'aprenentatge es podien ampliar i es podien complementar. I és algo que a nosaltres també ens ajudarà molt i molt el que és sobretot anar confegint aquest àmbit de coneixement propi en el que tindrem més clar, cada cop més clar, cap on hem d'anar rotant el nostre rol i cap on hem d'anar avançant. No? I clar, en aquestes funcions ens allunyem cada cop més de la part més de gestió i ens anem apropant cada cop més, a la, que també és necessària la part de gestió, però ens anem apropant cada cop més a l'implementació d'un rol més tecnopedagògic. I això implica doncs, un pla de desenvolupament i d'aprenentatge diferent, no? I és una mica el punt en el que anem transitant. I en relació a la formació estratègica, és una acció molt modesta i que no pretén per res immiscir-se amb la feina que fa el Josep Maria, no? I per això va estar present l'altre dia, però és anar fent petites aproximacions a unitats que ja estan preparades, que ja han superat el model d'aprenentatge, perquè ja treballen en clau innovació, en clau no? De fer accions d'aprenentatge molt quirúrgiques, com dic jo, i que d'alguna manera només necessiten aquella pàtina d'endreça, de repensar, de pensar què pots reutilitzar, de que si fa 5 anys que estàs fent el mateix curs potser pots repensar el format, no? I estan ja preparades per escoltar això. I per exemple, amb la Subdirecció General de Participació la setmana passada doncs ho vam veure molt clar a Ismael, que era un escenari d'oportunitat i ho vàrem fer i ho farem també amb el Pla de Capacitació Digital, perquè allà moltes i molts de vosaltres també ens heu dit, ostres, que no pot ser que el pla m'interpel·li, que em demani unes accions d'aprenentatge en concret i resulta que les estem fent totes els mateixos departaments i a més moltes vegades amb la mateixa empresa proveïdora que va repetint com a xurros, no? La mateixa formació i que podíem repensar aquell format. No, no sé, Ismael, si vols comentar. Algú més vol fer algun comentari? Clar, són canvis que la pressió que tenim en aquests moments en el nostre entorn són canvis que són paulatins, no? i que realment no es veuen d'un dia per l'altre. Ara comencem ja a poder presentar coses, però realment el web costarà de canviar, no? Haurà de rotar. El repositori costarà temps que el comenceu a aprendre a utilitzar perquè en aquests moments té documents però tampoc tants com voldríem, no? Però d'altra banda és un procés en el que ja s'estan presentant a petits girs, no? Que són modestos però que d'alguna manera ja van provocant aquest canvi. Voleu comentar alguna qüestió? Algun tema que us generi interès o que us hagi... Alguna cosa que trobeu a faltar? No? Doncs sí. Si em permeteu, per tancar. Si en algun moment diem i això per què serveix, si encara tenim alguns aquest dubte, jo voldria donar dues pistes. Una és, se'ns demana a la societat, se'ns demana en general, insisteixo des de fa molts anys, que si una persona entra fent treball social i vol, té una vocació de fet de treballador social a l'administració, els que ens encarreguem d'acompanyar aquestes persones li puguem donar eines perquè eventualment un dia pugui ser el director general de serveis socials. I dic director general i no subdirector perquè a mi m'agradaria que tinguéssim una direcció pública professional, per tant aprofito per posar la falca, que ara no ho tenim. Crec que ara és molt difícil fora dels àmbits molt especialitzats, educació, sanitat, ens costa molt que aquest treballador social que entra amb 20 i pocs anys pugui tenir una carrera professional i que nosaltres l'acompanyem identificant-li quines formacions, quines competències, quins companys el poden acompanyar, com pot anar creixent, etc. L'altre és al revés. Si ara hi ha un govern nou i diu que vol fer la Direcció General de Columnes Dòriques,
és molt probable que no sàpiga ni per on començar. Les columnes dòriques segurament estan inventades i segurament tenim identificades quines funcions fan els esculpidors de columnes dòriques, com s'instal·len, com es posen, quin tipus de temples sustenten, etc. etc. Això crec que també és el que hauríem de fer des de l'àmbit de la gestió del talent, és a dir, poder ajudar a confegir equips. I he dit columnes dòriques, però pot ser aturar la crisi climàtica, per tant no cal que sigui un departament, pot ser quin repte tenim que se'ns pugui preguntar. Més enllà de si tenim una RLT que ens faci aquestes coses, que és la part administrativa, però la part de coneixement que se'ns pugui dir, escolteu, tenim aquest repte, els que estem encarregats de vigilar quines són les funcions, competències, el talent que fa, com funciona, que se'ns pugui preguntar i que tinguem una resposta, no diré immediata, però que puguem respondre i dir, doncs mira, és aquest tipus d'equip, treballa d'aquesta manera, hi ha una part de l'equip que no el tens, l'hauríem de començar a preparar d'aquesta altra, hi ha una part d'equip que l'hauríem de seleccionar diferent, fem-ho d'aquesta altra manera, i mentre estiguin treballant junts, els haurem també de seguir acompanyant. Per tant, jo crec que són aquestes dues preguntes que ens hem de fer. Quan entra un treballador social, un graduat en treball social, com aconsegueix ser director general d'aquí uns anys i quina carrera i com quin acompanyament? I al revés, quan se'ns presenta un repte, en lloc de dir, doncs, bueno, quins 21 hi ha disponibles, quins 24, que la pregunta no sigui aquesta, o qui li robem la cartera, quin departament li robem la cartera, sinó, com a mínim, que poguessin fer aquesta planificació estratègica. Insisteixo, crec que no estem encara endreçats d'aquesta manera a l'administració en general, els 350.000 que treballem més o menys a Catalunya a costa del contribuent, i crec que ens toca fer aquest exercici de donar-nos eines que ens ajudin com a mínim a començar a respondre aquestes dues preguntes de forma diferent. No voldria interposar-nos la Sílvia i jo entre vosaltres i el cafè, per tant crec que ara tenim una estona de cafè i ens tornem a veure aquí a les 11. A les 11 cadascú té un grup assignat, com heu vist el correu que us vam enviar ahir, també teniu els cartells, i estareu fins la 1:30 tota l'estona seguida en el mateix espai. Serem els ponents els que anirem fent una mica de pujada i baixada camarote de los hermanos Marx, d'acord? Però era per també facilitar-vos una mica. Llavors a les 11 quedem, aquí al davant teniu una cafeteria, malgrat heu de creuar una mica així indegudament al carrer, però és la via més ràpida, d'acord? Fins ara.